Jaume Roig va néixer probablement a València a començaments del segle XV. Se sap amb certesa que va morir un dissabte quart dia del mes d'abril l'any 1478 en aquella ciutat. Va estudiar Medicina i Arts a Ciutat de Lleida a l'Estudi General i a la Sorbona, París. Fou metge, examinador de metges i conseller de València i ha passat a la història com a autor de la novel·la que ell va titular Espill, escrita en vers tota ella. Espill és obra important i d'evident misogínia, més citada que llegida, amb més de 16.000 versos, dels quals jo vos en diré 97, els que calen per contar-vos una història terrible i esgarrifosa d'un restaurant de París on servien carn humana, segons l'autor, ben cuinada. Més aquell any, un cas estrany, en lo món nou, jordaní nou, si esdevé. Jo tingui el ric, fiu convidar tots a sopar, e rigolatge los de paratge que junt havia. Allí teníem de tots potatges, de carns salvatges, volateria, pastisseria molt preciosa, la pus famosa de tot París. En un pastís capolat trit d'hom, cap de dit i font trobat. Font molt torbat qui el conegué, reconegué. Carn d'hom, cert era. La pastissera, amb dos aïdants, filles ja grans, era fornera i tabernera. Dels que hi venien, allí bevien, alguns mataven. Car capolaven, feien pastells, i dels budells feien salsisses o llonganisses del món pus fines. Mare i fadrines, quants ne tenien, tants ne venien. I no hi bastaven. Elles mataven alguns vedells. Amb la carn d'ells tot ho cobrien, assaborien a fines salses. Les dones falses. En un clot tou, fondo com pou, descarnats, ossos, cames i tossos, allí els metien. I ja l'omplien les fembres braves, cruels i praves, infels malvades, celerades, abominables. Ser los diables, quan los mataven, crec les aidaven. El dimoni. Fas testimoni que en mengi prou. Mai carn ni brou, perdius, gallines ni francolines de tal sabor, tendror, dolçor, mai no sentit. Per lo matí, de totes tres, feren quarters. E llur posada font derrocada. E la planaren. Sal i sembraren. E tots los cossos, tallats a trossos, sent ni comptaren, i els soterraren en lloc sagrat, en lloc sagrat.